En primer lloc, agrair que m'hagueu convidat a participar en aquesta edició online d'enguany, fruit, com tots sabem, de la situació que fa setmanes i un parell de mesos ben bons estem vivint. I és un plaer veure que, malgrat no pot ser de manera física com l'any anterior, no tireu la tovallola i feu la versió en format digital, perquè al final el coneixement és coneixement i sí que és veritat que trobarem a faltar la presència i el contacte físic, però amb el coneixement que podem transmetre'ns uns als altres val la pena aprofitar-ho, aprofitar les tecnologies i fer que les coses parin el menys possible. Per tant, el meu agraïment, primera, per convidar-me, segona, per no deixar que aquesta edició passés sense fer-se. El meu missatge voldria que fos bàsicament d'optimisme. És difícil dir que el món el podem mirar ara amb ulls molt optimistes. És complicat. És complicat perquè hi ha molta gent que ho està passant molt malament, ha mort molta gent, a tots tenim coneguts o familiars que estan patint, la situació econòmica és molt complicada, la laboral també, però, sincerament, penso que si algú té l'obligació de portar dosis d'optimisme i dosis de futur, sou vosaltres. El món no s'acaba amb la pandèmia. El món no serà ni més bo ni més dolent d'aquí 5 anys. El món continuarà evolucionant i sí que és veritat que això ha estat una patacada, però sí que és veritat que tornarem a una normalitat, que segurament no serà la que era fa 2 anys, però que ens hi acostumarem i el món continuarà sent el que era d'alguna manera. Per tant, en aquest futur, qui té realment una responsabilitat molt gran de que les coses tirin endavant sou vosaltres. Sou la gent que és jove, que està a punt d'incorporar-se a un mercat laboral i que d'aquí no masses anys seran els responsables precisament de que el món rutlli, de que les empreses funcionin, de que hi hagi projectes, de que hi hagi innovació, de que hi hagi creativitat, de que hi hagi esperança. Vale? El món tindrà l'ànima que vosaltres li donareu. I aquest és una mica el missatge que us volia transmetre. Bàsicament, si em pregunto per què cal ser optimista, vull dir, jo us diria que hi ha motius, i bastants, segurament hi ha molts, però jo n'he seleccionat 5 que em fa l'efecte que poden ser 5 motius per no llançar la tovallola. Vale? I més, com diem, amb gent tan jove, que teniu molt per caminar, que teniu molt per dir-nos, que teniu molt per ensenyar-nos, i per tant sou els que governareu aquest futur on esperem viure-hi molts anys. Per tant, el primer motiu pel que jo crec que s'ha de ser optimista és perquè el món us necessita, i us necessita amb molta actitud positiva. I jo que vic de prop al món dels joves al club de màrqueting us puc assegurar que hi confio tant, que sé que el futur ens depara coses molt bones perquè gent com vosaltres ens ho podeu aportar. El segon motiu que jo crec que estaria bé posar sobre la taula com un motiu de pes per ser optimista és per la ciutat on vivim, per Barcelona. Barcelona és un pou de creativitat, és un pou de talent, és un pou d'energia, és un pou de tecnologia. Llançarem tot això per la brossa o la brossa pel coronavirus? El coronavirus ens farà patir. A l'entorn de l'emprenedoria i de l'startup ho passarà malament. Però passar-ho malament no vol dir llançar la tovallola. Vol dir reinventar-se, vol dir buscar oportunitats en un moment en què ens agradi o no ens agradi, ho haguem passat més bé o més malament, però n'hi haurà noves oportunitats i haurem d'estar al cas. I si alguna cosa ha demostrat Barcelona, que Barcelona és això, és molt creativa, és molt innovadora, i amb creativitat i amb innovació Barcelona ha fet grans coses i en continuarà fent. Per tant, el segon motiu per mi és la ciutat on tenim diposades moltes i moltes esperances de fa molts anys. Tercer motiu, doncs perquè jo diria que, i sobretot
la gent que ens hem dedicat al màrqueting i els que estudieu màrqueting ho haureu viscut, ens han ensenyat que ens hem d'adaptar constantment als canvis. El món canvia, les empreses canvien, les oportunitats canvien, els hàbits canvien, els consumidors canvien. Canvia tot. I quan més global és el món, més canvien les coses de manera general. La pandèmia probablement canviarà coses, però ens aturarem perquè el món canvi? Jo crec que si algú donarà pistes de quines són les noves claus d'aquest nou món o d'aquesta nova situació, sereu vosaltres, les persones que heu estudiat màrqueting, estratègia, el màrqueting estratègic que jo tant defenso. Perquè en el fons màrqueting és això, és reinventar-se. Per tant, tercer motiu, el màrqueting. Quart motiu, jo diria que va amb el caràcter, i que va amb el caràcter sobretot del teixit empresarial. Per tant, el quart motiu per mi seria el teixit empresarial. I sobretot el teixit empresarial que hem viscut més a prop, que és el català. Hi ha molta pime, hi ha molta empresa petita, hi ha molta petita i mitjana empresa. És un teixit de gent solvent, de gent molt treballadora i de gent molt persistent. Gent que les ha passat canutes, gent que li han caigut de tots colors i que han portat empreses que han arribat a ser centenàries. Això és un valor tan gran que en moments com aquest hem de posar sobre la taula i hem de veure que empreses que en aquests moments porten més de 100 anys n'han passat moltes de coses i aquesta serà una més. Per tant, un altre motiu per ser optimista, el teixit empresarial. I jo em posaria un cinquè, que el cinquè és molt... Jo diria que va també amb el caràcter nostre, no? Amb el caràcter mediterrani, amb el caràcter... la barreja, no? De mediterrani, més màrqueting, més joves, i no tan joves, perquè jo no soc tant i em sento molt identificat, no? És que ens van els reptes, ens posen. Els reptes, i quan més difícils, més ens posen. Llavors, si algun motiu d'optimisme hi ha sobre la taula, és que, com que serà difícil, ens en sortirem. I com que som bons, som talentosos, som creatius, som de Barcelona i ens creiem capaços de reinventar, us espera un futur fantàstic. Des d'aquí, molts ànims, molta sort i de debò, mireu-vos als ulls uns als altres i aposteu per tirar endavant tot el que des d'ara vulgueu emprendre. El futur, el nostre futur, el de la societat, depèn molt, molt i molt de vosaltres. Molta sort i que vagi molt bé el dia.